com sabeu, una sèrie de xerrades sobre actualitat comunitària, sobre actualitat europea, que duem a terme Horitzó Europa i la Fundació Catalunya Europa. La sessió d'avui, de fet, la volem centrar en el Pla de Recuperació per Europa i, en concret, en el Next Generation EU. Aquest pla, de fet, és un pla sense precedents que suma 1,8 bilions d'euros i que el que busca és donar resposta a una crisi sanitària que ha comportat una greu crisi econòmica. A dins d'Europa han mort més de 500.000 de persones, el PIB s'ha enfonsat en totes les seves economies, l'atur s'ha disparat i el que preveuen, el que estan treballant les institucions és fer un gran impuls econòmic per aconseguir que l'economia reboti i que hi hagi els mínims costos socials d'aquesta crisi. Aquest pla, de fet, està format per dos grans blocs. Per un costat tenim el marc financer plurianual, que cobreix els anys 21-27, i per un altre costat tenim el Next Generation EU, que és un instrument temporal creat per les institucions europees i que compta amb 750.000 milions d'euros, una part en préstecs, una part a fons perdut, i l'objectiu del qual és transformar Europa en una unió més ecològica, més digital, més resilient, és a dir, més ben preparada per donar resposta als reptes actuals i futurs. Per tractar aquests temes tenim dos ponents molt interessants i res, passo la paraula al Pau i aprofito per agrair als ponents la seva participació i a tots vosaltres que pugueu compartir un cafè amb tots nosaltres. Pau. Moltes gràcies, Albert. Bon dia a tothom. En nom de la Fundació Catalunya Europa, jo també us dono la benvinguda al Cafè Europa, aquesta nova proposta de trobada mensual que us acaba de presentar l'Albert. Avui tot fent un cafè, espero que tothom tingui la seva tassa al davant. Avui tot fent un cafè, us deia, parlarem d'un dels temes de més interès i de més actualitat, com són això dels fons europeus, els famosos Next Generation EU. Es tracta d'una proposta celebrada pels defensors d'una Europa unida en la mesura que, a diferència de l'anterior crisi, els estats han entès que el sector públic ha d'intervenir en l'economia, en gastar, també a nivell d'Unió, i ho fan amb un fons d'un volum extraordinari, efectivament. Es mutualitza el risc, es permet la emissió de deute comunitari, s'aprofundeix en la línia comunitària en detriment de la intergovernamental i, per tant, ens acostem ni que sigui una mica a una unió fiscal, diguem-ne. No? De totes maneres, aquest tema encara genera molts dubtes i molts dubtes que tenen a veure sobretot amb l'operativa i amb l'eficàcia dels fons. Els recursos, per exemple, com es vehicularan els recursos a través dels estats, quina part dels fons serà gestionada per les comunitats autònomes, això es comença a vislumbrar, es prioritzarà la gran empresa o tindran accés a empreses petites i mitjanes també, o tenim una administració preparada per fer front al repte de gestionar tants fons, i tenim un sector públic també preparat per fer front a tantes reformes que s'exigiran, o tenim un sector, un teixit empresarial i organitzatiu preparat per absorbir i digerir tants fons, o quin paper tindran les ciutats en tot això. No? Això són preguntes, diguem-ne, que se'ns plantegen. I per respondre a aquestes preguntes hem convidat avui a dues persones que segur que hi podran posar una mica de llum, que són en Miquel Puig i la Marta Engerri. Faré una presentació volgudament curta de tots ells, d'ells dos, una perquè la fama ja els precedeix, diguem-ne, no cal massa presentació, i dues perquè, si no, s'allargarà massa aquesta presentació, tenim poc temps, tenim una horeta, i el que es tracta és d'escoltar-los amb ells. En Miquel Puig voldria destacar que és economista, que és doctor, que és el director general del Consorci Universitari de Catalunya, que és regidor de l'Ajuntament de Barcelona i que des de fa uns mesos és coordinador del comitè d'experts, del comitè assessor Catalunya Next Generation EU. Al llarg de la seva vida ha ocupat càrrecs de responsabilitat tant en l'àmbit públic com en el privat. Ha mantingut sempre un lligam amb la universitat i s'ha dedicat a l'escriptura també, de llibres i articles de premsa. I d'altra banda tenim a la Marta Engerri, que és politòloga i que és màster en gestió pública. Igual que en Miquel, té una llarga experiència professional tant en el sector públic com en el privat. Fins fa ben poc la seguíem com a directora general del Cercle d'Economia. I actualment és consultora, responsable institucional del projecte Agroparc Penedès de Matlleu Origen i presidenta de la Comissió 2030 de Foment del Treball. Dit això, dues paraules finals abans de passar la paraula a en Miquel, referents a la dinàmica de la sessió. Donarem primer la paraula a en Miquel perquè exposi les seves idees, faci 20-25 minuts d'exposició. Després li passarem la paraula a la Marta perquè faci una primera intervenció i d'aquesta manera quedi inaugurat el torn de preguntes. I després d'ella retornarem la paraula a en Miquel, que pugui
justificar-se novament davant de, la intervenció de la Marta. I a partir d'aquí quedarà inaugurat el torn de paraules, que el vehicularem a través del xat per escrit perquè sigui més àgil, més ràpid i puguem donar el màxim de temps possible als protagonistes. Ara sí, res més. Moltes gràcies de nou per la vostra assistència i endavant, Miquel. Molt bé, bon dia. Moltes gràcies per aquesta invitació. I res, disparo perquè realment tenim poc temps. I si tenim poc temps, sobretot és perquè jo ara tinc un ple de l'Ajuntament i, per tant, m'haureu d'excusar. Bueno, a veure, efectivament hi ha molts dubtes sobre el tema del Next Generation i jo no seré capaç d'aclarir la majoria d'ells. Jo el que espero és ser capaç de transmetre alguna informació clara i deixar també clar què és el que jo no sé, perquè en principi no se sap. No? A veure, els fons Next Generation, com s'ha dit en aquesta introducció, ho ha dit l'Albert Royo, és excepcional. Jo diria que és excepcional per tres motius. Un motiu és excepcional perquè pel volum, perquè estem parlant de molts diners. A Espanya li toquen 140.000 milions. Bueno, 140.000 milions és molt. I per tenir una idea, a mi m'agrada comparar-ho amb el Pla Marshall, que el Pla Marshall doncs és el paradigma, podríem dir, de la injecció de diners que es va fer a diversos països a la postguerra per, diguem-ne, aixecar la seva economia. El Pla Marshall va representar aproximadament el 2% del PIB del que tenien aquests països, els països receptors, el 2% del PIB. Avui dia, un Pla Marshall aplicat a Espanya, si fos el 2% del seu PIB, estaríem parlant de 28.000 milions d'euros. 28.000 milions d'euros. 28.000 milions d'euros en 4 anys. El fons Next Generation transferirà a Espanya un màxim de 140.000 milions. De fet, l'important són els 73.000 milions que arribaran en aquesta legislatura i, per tant, estem parlant de més del doble d'un Pla Marshall només en aquesta legislatura. Per tant, el volum és fenomenal. El segon motiu pel que els fons Next Generation són excepcionals és perquè per primera vegada la Unió Europea s'endeuta. La Unió Europea fins ara el que havia fet era recollir diners dels estats membres i transferir-los. No? Un pressupost ordinari, diguem-ne, el que es recullen diners i es transfereixen. Aquí, per primera vegada, la Unió Europea s'endeuta. Això és important, té una importància política extraordinària. S'ha dit que és un pas hamiltonià en el sentit de construir la Unió Europea, etcètera, com un estat. Això, evidentment, té la seva importància. Com a economista, té importància també per un altre motiu, que és que la Unió Europea això ho haurà de tornar. I quan ho hagi de tornar, en realitat ho pagaran els estats membres. Per tant, són uns diners que arriben a Espanya, efectivament. Els 73.000 milions són regalats. Espanya no els haurà de tornar. No, bueno, els haurà de tornar, però al final la Unió Europea els haurà de recaptar dels estats membres. I, per tant, i això és el punt que vull destacar, pel sol fet de que això sigui finançat amb deute, la Unió Europea té un interès extraordinari i legítim en que els estats receptors, entre els quals nosaltres, els mediterranis, d'aquí 20 o 30 anys, que serà quan s'haurà de tornar aquests diners, no siguin estats que estiguin en una situació de necessitar ajut, sinó que siguin estats que estiguin en una posició de col·laborar. I, per tant, la Unió Europea té un interès legítim, per primera vegada, diríem, a que aquests diners s'utilitzin d'una manera sensata per fer una economia més productiva. I per això entenc que és legítim, encara que molts ho qüestionen, que la Unió Europea estigui posant com a condicions que Espanya tingui un sistema de pensions i un sistema laboral que sigui sostenible. Perquè és que, si no, la Unió Europea, i és legítim que ho digui, no, escolti, vostès d'aquí 20 o 30 anys, si vostès no poden pagar les pensions, com em podran pagar a mi els diners que jo necessitaré per tornar això als mercats de capital? I el tercer motiu pel que aquests fons són excepcionals, i això ens anem acostant, diguem-ne, al que ens interessa aquí avui,
El tercer motiu pel que és excepcional és que per primera vegada la Unió Europea fa política industrial seriosament. La Unió Europea ha fet molta política agrària, moltíssima política agrària, i ha fet poquíssima política industrial. I ha fet poquíssima política industrial perquè una de les ideologies dominants a la Unió Europea ha estat el liberalisme i, per tant, la competència i la salvaguarda de la competència. La comissaria de la competència és una de les comissaries més importants de la Unió Europea, i per tant, una de les coses que més ha vigilat la Unió Europea és que no hi hagi ajuts públics a empreses privades. Aquest ha estat un dels seves focus d'atenció, que els estats nacionals no ajudin a les empreses privades perquè això distorsionaria la competència. Bé, amb aquests fons Next Generation es trenca absolutament aquest tabú i realment això el que s'està dissenyant és una entrada massiva de diner públic a empreses privades. Per què? Perquè encara que el Next Generation es diu que es fa per la Covid i per la crisi sanitària generada per la Covid, en realitat els fons Next Generation tenen un origen previ. És a dir, en els dos anys anteriors a la Covid, França i Alemanya ja van firmar dos acords per coordinar les seves polítiques industrials i per impulsar les seves polítiques industrials. Per què? Perquè França i Alemanya percebien que Europa s'està quedant endarrere tecnològicament, industrialment, respecte a Estats Units de sempre i respecte a Xina ara. I si volia posar remei, sobretot en temes relacionats amb l'armament o defensa. La Covid és evident que ha creat una crisi, és evident que ha creat una necessitat d'una injecció massiva de diners públics, però també ha donat la cobertura per permetre fer la cobertura política, ideològica, per fer política industrial. I per tant, un dels objectius fonamentals del Next Generation és fer una política industrial que ajudi a la Unió Europea a ser autònoma tecnològicament. És a dir, que avanci en la seva independència tecnològica respecte a Estats Units, Xina i, en una part, Japó, també. Per tant, és excepcional per aquests tres motius. Volum, perquè es financia amb deute, i això té unes implicacions econòmiques i polítiques molt importants, i perquè es vol fer política industrial. Quins són els objectius dels Next Generation? Jo distingiria tres nivells. En primer lloc, hi ha un nivell molt clar, es vol una Europa més digital i més ecològica, insisteixo, per ser més autònoma tecnològicament de la resta del món, o sigui, dels Estats Units i de Xina, i per fer front al canvi climàtic. Aquests són dos dels grans focus que es posen, no? Una economia digital i una economia més ecològica. I per això es diu un mínim del 20% de la part més important dels fons dels que estem parlant s'ha de dedicar en temes digitals i un mínim del 37% en la transició ecològica. D'una manera una mica més genèrica, es diu aquí el que volem és una economia més productiva, més sostenible i més resilient, que això va una mica més enllà del digital i ecològic. Però més enllà d'aquí, aquí ja, quan intervenen els polítics, ja sabeu que els objectius es van ampliant, no? És, per un polític li resulta molt difícil focalitzar i prioritzar, no? Sempre es van ampliant coses. I si mireu el pla espanyol, de fet el pla europeu també, afegeix la igualtat de gènere, que home, això no té gaire cosa a veure amb la transició digital ni ecològica, ni la productivitat ni la resiliència, però també es diu com un focus important en el cas espanyol és la igualtat de gènere i la cohesió social i territorial, que home, tampoc no té massa cosa a veure. Però, en definitiva, és a dir, hi ha un focus central que és digital i ecològic i després una cosa més difusa en la que hi entren moltíssimes coses, moltíssimes coses. Bé, he parlat de les dades ja, parlant de 140.000 milions que tocarien a Espanya. Aquests 140.000 milions es divideixen en dues parts no exactament iguals. La meitat més gran són 73.000 milions. Això és regalat. Això és el que li toca a Espanya, regalat. La resta és deute. O sigui, la resta Espanya ho hauria de tornar. El govern espanyol
i ha dit que, de moment, en aquesta legislatura només li interessen els 73.000 milions regalats. I, per tant, Espanya, el govern espanyol, ha dit jo en aquesta legislatura, any 21, any 22, any 23, vull els 73.000 milions. Aquests 73.000 milions, la majoria, jo evitaré noms per no complicar-nos, però després si es poden precisar, la majoria són diners que s'han de comprometre, és a dir, els ha d'adjudicar en els tres primers anys, 21, 22 i 23, i s'han de justificar, és a dir, els receptors, els beneficiaris, han d'haver acabat i justificat la inversió en 6 anys, entre el 21 i el 26. I la minoria s'ha d'adjudicar en els 3 primers anys i s'ha de justificar en els 3 primers anys. Per tant, estem parlant d'un pla que tot s'ha d'adjudicar dins d'aquesta legislatura i la major part d'ella es pot justificar en 6 anys i una part s'ha de justificar en els 3 primers anys. Per tant, estem parlant d'un mecanisme... Aquests calendaris ja diuen que estem parlant més de política industrial que de política anticíclica. Perquè si estéssim parlant de política anticíclica, és a dir, de sortir del forat en què ens ha ficat la Covid, estaríem parlant de mesos, no d'anys. Estaríem parlant de mesos. Si estem parlant d'anys és perquè realment estem parlant, sobretot, de política industrial. Un tema que m'agradaria destacar és el següent. La gran preocupació del govern espanyol és si serà capaç d'administrar aquests diners, és a dir, si serà capaç d'adjudicar-los. Si durant aquesta legislatura, entre el 21 i el 23, serà capaç d'adjudicar 73.000 milions d'euros. És la seva gran preocupació. I té motius per estar preocupat. El principal motiu és que l'experiència espanyola en administració de recursos europeus és que la seva capacitat d'executar els recursos que li arriba és baixa, molt baixa, molt baixa. Per tant, tenint en compte aquests antecedents, és possible, és molt probable, diguem-ne, és molt probable que s'acabi aquesta legislatura, s'acabi el termini per adjudicar aquests 73.000 milions i que el govern espanyol hagi de dir jo només he estat capaç d'adjudicar 30.000 o 40.000. Això, evidentment, seria un fracàs econòmic extraordinari, és a dir, hauríem perdut una oportunitat extraordinària i políticament seria catastròfic per al govern, diguem-ne, en funcions en aquest moment. No? Per tant, aquesta és la seva preocupació més gran. I aquesta preocupació és molt important per saber què està fent i què farà el govern espanyol. És un tema molt important. El govern espanyol, el president del govern i sobretot la ministra d'Economia, han declarat en diverses ocasions que aproximadament el 50% dels recursos, dels 73.000 milions, seran administrats per administracions territorials, comunitats autònomes i ajuntaments. Per què? Bueno, en part doncs, perquè és un govern compromès amb l'estat de les autonomies, la Constitució, etcètera, etcètera. Però jo diria que sobretot, precisament pel motiu que acabo de dir, perquè lo difícil és adjudicar els diners a projectes concrets. Per tant, si el Ministeri X diu, arriba un conveni amb la Generalitat de Catalunya i li diu aquí et passo 500 milions d'euros perquè els dediquis a optimització energètica dels edificis, el Ministeri ja ha complert. Firmant aquest document, el Ministeri ha complert. Llavors es converteix en un problema de la Generalitat que, seguint els procediments administratius enormement pesats, gastar-se aquests 500 milions d'euros. Què farà? Parlem primer del 50% aproximadament que administrarà el govern espanyol. El govern espanyol farà tres coses, fonamentalment. Una és gastar directament, és a dir, el govern espanyol
pot decidir doncs, fer un centre de microbiologia o ampliar els recursos per l'estudi de les pandèmies o el tractament de les pandèmies a l'Institut Carlos III, per exemple. Pot fer-ho. Per tant, és una cosa que farà, serà gastar directament en coses seves, diguem. En segon lloc, el govern espanyol ha creat una figura, que és la figura del PERTE, que vindria a ser l'aristocràcia dels projectes finançats amb els fons Next Generation. Els PERTEs, programes estratègics de transformació econòmica de reconstrucció i transformació econòmica. Són projectes, en principi, grans, amb una capacitat d'arrossegament molt gran, és a dir, projectes excepcionals. Llavors, el govern espanyol que ha dit, amb un reial decret que es va aprovar el 31 de desembre, és això, aquests projectes rebran un tractament excepcional. Són excepcionals i rebran un tractament excepcional. Què sabem d'ells? Poca cosa. Poca cosa. I, de fet, tres ministeris en concret, el que estan fent és recollir idees. És a dir, el que han fet ha estat dir, escolta, qui tingui idea de fer un projecte excepcional, sisplau que me'l digui, perquè jo els estudiaré i en funció del que vegi que hi ha sobre la taula faré les corresponents convocatòries. I això, per tant, està en estudi. S'han convocat, si no m'equivoco, 11, s'han demanat 11 grups d'idees, se'n diuen tècnicament manifestacions d'interès, sobre l'hidrogen, sobre la transició digital, etcètera, etcètera, i els ministeris ho estan estudiant. I en el seu dia, se suposa que faran unes convocatòries excepcionals per projectes excepcionals. I, evidentment, hi ha moltíssimes empreses catalanes, naturalment, de tota Espanya, que han sotmès aquests projectes, aquestes idees, als ministeris. Idees, manifestacions d'interès, que no comprometen ni a qui les fa, ni a qui la rep, no? Però això està en estudi. I la resta dels diners, que no se sap exactament quants són, se sap quina part és en els pressupostos del 2021, però no el 22 i el 23, per descomptat, la resta, diguem-ne que seran ajuts que es donaran a projectes no tan excepcionals d'empreses o empreses públiques o privades, diguem-ne, no? Com es faran aquests ajuts? No se sap. Però el més probable és que es facin servir els canals habituals. Canals habituals vull dir doncs, CEDETIS, ENISAS, el que sigui. Per què el més probable és que els ministeris utilitzin els canals habituals? Precisament per això, perquè tenen el gran preocupació és si seran capaços d'administrar aquests diners. I si tu tens problemes de si seràs capaç d'administrar aquests diners, el millor que pot ser és no inventar gaires coses. Ja s'ha inventat el PERTE, una cosa excepcional, la resta veurem poques novetats. I, per tant, el que veurem seran els canals habituals de política pública, senzillament amb més diners. Què faran les administracions territorials? Què faran sobretot les comunitats autònomes, evidentment? Què faran les comunitats autònomes? Doncs no ho saben gaire. No ho saben gaire. Per què? Doncs perquè les comunitats autònomes, el receptor dels diners és l'Estat espanyol, és a dir, la Unió Europea transfereix els diners a l'Estat espanyol i li passarà comptes a l'Estat espanyol. Per tant, ell és el responsable. L'Estat espanyol que ha dit? Jo firmaré convenis amb les comunitats autònomes perquè les comunitats autònomes administrin els diners que jo li dongui i perquè facin el que jo li dongui. Quins temes seran? No se sap ben bé. Se sap que habitatge, per exemple, sí, serà competència de les comunitats autònomes. Se sap que les polítiques actives d'ocupació seran competència de les comunitats autònomes. Se sap que educació serà competència de les comunitats autònomes. Però, per exemple, ni tan sols salut. Se sap si això s'ho quedarà a l'Estat o ho transferirà a les comunitats autònomes. No se sap. Per tant, les comunitats autònomes, diguem-ne que estan a l'expectativa. No saben quins seran els temes en els que se'ls dirà això ho fas tu. Ja sabeu que el repartiment de competències a Espanya doncs, no és del tot clar, diguem-ne.
I, en segon lloc, tampoc no sap el marge de maniobra que tindrà. És a dir, el Ministeri de Transports, etc., li pot dir a la Unió, a la Unió Europea, escolta, jo vull que et doni aquests diners perquè facis exactament això, exactament això. O si li dirà, mira, escolta, els objectius genèrics del pla espanyol és aquests, doncs tu mateix, mentre siguis dins d'aquests objectius genèrics. No? Per tant, les comunitats autònomes tampoc no poden fer gaires plans, perquè és que tampoc no saben amb què compten, ni per fer què, ni amb quin marge de maniobra. Llavors, què estan fent les comunitats autònomes? Les comunitats autònomes estan una mica com els ministeris amb els PERTES, no? Estan recollint informació, que estan dient, bueno, què tenim sobre la taula, quins projectes hi ha, si tinguéssim diners, què faríem, etcètera, etcètera. Nosaltres, des del comitè aquest assessor de la Generalitat, el que hem fet molt d'èmfasi al govern és dir, el que és més important en aquest moment és que tu, govern de la Generalitat, clarifiquis què és el que és important que es faci a Catalunya. Després ja veurem si hi ha diners, si no hi ha diners, si qui els administres, els administres l'Estat, els administres tu, etc. Ja veurem. Però de moment el que és molt important és que decideixis què és important per Catalunya en aquest moment. Què és el que és crucial perquè d'aquí la propera generació, que al final els fons diuen Next Generation, la propera generació de catalans sigui una generació que tingui una economia més productiva, més sostenible i més resilient. I després ja veurem si hi ha diners per això i qui els administra. Jo voldria, per no allargar-me més, acabar amb una idea. Després, si voleu, podem parlar de projectes concrets, no? Però voldria acabar amb una idea. A veure, estem parlant de molts diners. Tant els ministeris com la Generalitat, que és el que jo conec, tenen muntanyes de projectes. Muntanyes de projectes. Nosaltres, el primer que ens van dir, el govern de la Generalitat ens va dir, escolta, el primer que volem que faci és que us mireu 400 fitxes de projectes, cada una de les quals, o la major part de les quals, són a la seva vegada agrupació de 3, 4, 5, 20 projectes diferents, i per tant estem parlant de més d'un miler de projectes. El primer que voleu és que us ho mireu això i ens ajudeu a jerarquitzar, no? A dir, escolta, que és important, que no és tan important, etcètera, etcètera. No? Estem parlant de muntanyes de projectes. Ara, la meva impressió és que faltaran projectes. Faltaran projectes realment amb capacitat realment transformadora. Primera, que sigui realment una capacitat transformada. És a dir, que el país sigui diferent si fa aquest projecte, si no el fa. Evidentment, hi ha molts projectes de posar plaques solars. Però un projecte de placa solar, evidentment, és necessari perquè estem compromesos amb la transició ecològica, però el país no serà diferent perquè posi moltes plaques solars. El país seria diferent si fabriquéssim les plaques solars, però no si les posem. En segon lloc, que siguin viables, és a dir, que tinguin alguna, que no sigui una idea. Hi ha molt, nosaltres hem vist molt projecte que diu, bueno, aquí amb diners europeus s'hauria de fer això. No, aquí es tracta de dir, jo vull fer això, jo vull posar diners i jo necessito un 30%, un 20%, un 40% de diner públic, però jo estic disposat a posar la resta. I que es puguin fer en termini, és a dir, que estiguin acabats en una minoria de casos entre el 21 i el 23 i una majoria de casos entre el 21 i el 26. No és tan fàcil quan estem parlant de projectes industrials o quan estem parlant d'inversió en general, quan estem parlant d'inversió industrial i quan estem parlant d'inversió transformadora. És a dir, amb un component d'innovació i un component de risc i un component d'arrossegament de l'economia. No és tan fàcil fer-ho en un termini de pocs anys. I, per tant, la meva impressió és que faltaran projectes i, per tant, crec que és important que els empresaris, sobretot els empresaris, però també gestors públics, que tinguin projectes d'aquesta naturalesa, que siguin capaços de tirar endavant projectes d'aquesta naturalesa, no s'esperin a que hi hagi les corresponents convocatòries, sinó que des de ja fa mesos estiguin treballant en definir-les. I això és tot el que volia dir, perquè, insisteixo, no volia allargar-me gaire, però estic a la vostra disposició per les preguntes que em voleu formular. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Miquel. Ara passem la paraula a la Marta Engerri,
que farà la seva aportació i us demanem a tots, o us proposem a tots, que qui, si voleu començar a enviar missatges, si voleu fer preguntes, podeu començar-les a formular al xat. Moltes gràcies. Endavant, Marta. Bé, bon dia i moltes gràcies per la invitació tant a la Fundació Catalunya Europa com a Horitzó Europa. Abans de res, només dir-vos que no puc estar més d'acord amb tot el que ens ha explicat el Miquel Puig. De fet, ell és, jo crec, una de les persones que més saben sobre els Next Generation en aquests moments. De la seva explicació, sempre tenim una mica la sensació de que no podem donar gaire informació i que el que donem al final són més incerteses. I jo tampoc podré donar més informació, però sí que m'agradaria aprofundir en algun dels punts que el Miquel ha explicat, per si més no, mirar de llançar una miqueta d'algunes idees o una mica de llum sobre el que les poques coses que sí que sabem, que en sabem molt poquetes, però algunes sí. A mi m'agrada insistir en que primera, els Next Generation no existeixen com a mecanisme de finançament concret de projectes, sinó que hi haurà una gran multiplicitat de vies de finançament, no? El Miquel ens ho deia, hi haurà els PERTEs, que jo crec, des del meu punt de vista, que tots hem tendit a donar-li una importància molt gran i que per la seva complicació tècnica i després per el que deia, per exemple, el Miquel, perquè el treball de transversalitat entre els ministeris s'haurà d'anar amb molta intensitat, no seran, finalment, tan rellevants amb la xifra global com jo crec que ens estem pensant ara. En canvi, sí que confio molt més en que un ancoratge cert i fidedigne que tenim en aquests moments és que a Espanya tots aquests fons que arriben de moment al 21, però del 21 al 23, passen pels pressupostos generals de l'Estat. És a dir, com a mínim pel 21, com deia el Miquel, tenim certesa d'on el govern espanyol ha situat aquests recursos, en quins ministeris estan. I aleshores, una cartografia dels pressupostos generals de l'Estat sí que ens donen algunes pistes sobre on són els diners. Diferent serà després el que ens deia el Miquel, com els articularem des del govern de l'Estat espanyol i, evidentment, aquest 50% que ha d'arribar sí o sí a les comunitats autònomes i als ens locals. Com deia el Miquel, insisteixo, hi haurà línies noves, però també hi haurà l'ampliació pressupostària de línies de finançament que ja existien. Doncs totes les que existien d'ocupació, els CDETIs, els ENISES. Estic absolutament d'acord amb el que ens deia el Miquel. Seran vies molt factibles de finançament perquè el que l'administració no pot fer i no és gens bona és inventar-se noves vies de funcionament. Al final, el que no està escrit als pressupostos dels generals de l'Estat no existeix i la sofisticació en la implementació del fons ha de passar per interventors. I tots aquells que més o menys coneixem el món de l'administració sabem que això és un escull insalvable. Per tant, és lògic pensar que tant l'administració de l'Estat com l'administració de les comunitats autònomes i dels ens locals, en aquest cas la Generalitat de Catalunya, intel·ligentment farà una cosa semblant, és utilitzar els mecanismes dels quals ja disposa per fer arribar aquests fons a la seva destinació. No? Després, l'altra cosa amb la que insisteixo és que, tot i que s'han simplificat els processos, hi ha el Reial Decret i hi ha la transposició del Reial Decret també a Catalunya, que n'ha fet un molt semblant per facilitar els projectes, no cal oblidar que estem parlant de finançament comunitari i darrere d'aquest finançament comunitari sempre hi ha reglaments i és molt important recalcar per aquells que estan plantejant-se iniciar un projecte que els projectes des de l'inici s'han de plantejar amb objectius i fites, perquè una de les coses que ja sé que no hi hem entrat però en les que haurem d'entrar és que quan tu estàs intentant orientar tant una administració pública com una empresa en la presentació d'un projecte pels Next Generation, el que jo crec que és molt honest és insistir en que des de l'inici el projecte ha de tenir un sistema d'objectius i de fites establert perquè, com a mínim, cada 6 mesos s'haurà de retre comptes d'aquests projectes. O sigui, no només hi ha la dificultat de la presentació d'aquest projecte, sinó que un cop aquest projecte estigui aprovat, haurà de passar per tots els sistemes de validació que ja existien anteriorment. Per tant, insistir molt en la idea de que un cop estàs dins un projecte, quan l'estàs articulant, des del moment en què l'estàs articulant, ja has de planificar que després hauràs de retre comptes. I hauràs de retre comptes no sobre presentació de factures, que és el que havíem fet sempre, sinó sobre validació d'objectius acomplerts. I això és una cosa a tenir en compte.
com deia el Miquel, alguns dels ministeris han començat a ensenyar les seves cartes i ho han fet en forma de sol·licituds o de presentacions de manifestacions d'interès. N'han sortit moltes, ahir crec que en van sortir dos més, una per ajuts a rehabilitació d'edificis públics i una altra molt tècnica, industrial, bàsicament industrial, que m'ha agradat molt la idea que ha transmès el Miquel sobre que aquest no és un pla de recuperació econòmica a curt, sinó que és més aviat un pla d'industrialització d'Europa, que és un dels temes que teníem pendents des de feia massa temps. Com a Catalunya i Espanya, no cal ni dir-ho, però com a Europa també. Però en tot cas, que... ara m'he perdut. En tot cas, que hem de tenir molt clar que aquests projectes responen a una lògica europea i que sota aquesta lògica s'han d'establir els objectius i que aquests objectius s'han de complir, d'acord? Perdoneu, és que estava parlant de les MDIs, no? Aquestes MDIs, aquestes manifestacions d'interès que els ministeris han començat a demanar per poder fer, per tenir una visió de tots els projectes que es poden arribar a presentar, ja en aquesta redacció de MDIs veus claríssimament que a banda de demanar una informació sobre la inversió, és a dir, sobre el que després serà finançable, també et demana algunes informacions sobre com les cometràs i com les justificaràs. Per tant, per això volia remarcar aquest punt. Tot i que aquestes MDIs no tinguin cap valor, perquè fins que no surtin les convocatòries no es podrà dir que tu has entrat en un projecte, s'ha d'anar amb compte i s'ha de veure com s'articula. I després sempre m'agrada remarcar, perquè estem parlant molt del suport a l'administració pública i del suport a les empreses, però crec que, i més en l'entorn en què estem avui, que són dues fundacions, la Fundació Catalunya Europa i la Fundació Horitzó Europa, les fundacions i, per extensió, el sector non-profit, fins a on jo conec, no tenen reservat un espai Next Generation. Però això no vol dir que no hagin de fer un esforç, i crec que s'ha de fer, primer de lobby i de visualització del seu paper, que és rellevantíssim, i després d'intentar veure dins d'aquests grans projectes, ja siguin els PERTEs, que jo crec que des del govern espanyol el que s'està preveient és fer PERTE igual a projecte de país, en aquest sentit, Espanya, en aquests grans PERTEs veure quines són les línies d'actuació i mirar d'inserir-s'hi. Perquè si una de les virtuts que tenen els PERTEs, o que sembla que tindran els PERTEs, és que necessàriament en un gran projecte hi ha d'haver, a banda de les grans empreses, o de l'empresa, em refereixo a les empreses, o de l'empresa principal, hi ha d'haver un 40% com a mínim de pimes, de petites i mitjanes, que això és absolutament necessari, perquè si no tenim tota la sensació que això arribarà a les grans, però no permeabilitzarà les petites, i després jo crec que aquí hi ha l'oportunitat real de que el món fundacional i el non-profit també hi sigui, perquè és necessari i perquè, a més, serà complementari a la visió que pugui donar l'empresa, als centres tecnològics i alhora al sector fundacional o non-profit. I fins aquí. Molt bé, moltes gràcies. Miquel, si és que vols fer una primera reacció a la intervenció de la Marta, pots fer-ho i després donarem veu a les moltes preguntes que estan arribant i que m'estan desbordant. Endavant. No, jo agraeixo molt a la Marta els comentaris que ha fet. Jo passaria directament a preguntes, però les estic veient allà al xat i aquí hi ha molta teca. Aquí hi ha molta teca, sí. Si volem contestar, hem d'anar ràpids. Exacte. Bueno, hi ha una primera pregunta sobre la xarxa ferroviària que vertebreix el territori. Això es podria enllaçar amb la identificació de temes prioritaris per Catalunya. És a dir, has parlat de la visió del govern espanyol, de les incògnites que emanen del govern espanyol, de quins temes no ho sabem, quin marge de maniobra tampoc no ho sabem, però Catalunya què està fent per posar-se, diguem-ne, per preparar-se per aquests diners que en algun moment arribaran? En quina mesura s'identifiquen els sectors estratègics? En quina mesura ens estem preparant? Què està fent l'administració pública catalana, per exemple, per preparar aquells canals que identificau tant un com l'altre, no? Els canals habituals que ja funcionen però que seran que es veuran exposats a una allau molt més gran de projectes que fins ara, què estan fent per reforçar-se internament? En fi, això seria un primer bloc de preguntes. Hi ha una pregunta sobre projectes transfronterers entre Catalunya i València i País Basc, seria possible fer alguna cosa transfronterera? Hi ha una pregunta des de Mataró que ens pregunta si, o sigui, que pregunta
quan serà el moment de l'adjudicació, d'altra banda... Vam veure d'una en una. Moment. De moment us trasllado aquestes tres. De moment aquestes tres. Va. A veure, has començat a parlar de xarxa ferroviària. Jo a mi em fa molta angúnia parlar de xarxa ferroviària davant del Santiago Montero, que ara no el veig en aquest moment, però l'he vist un moment i per tant hi és. Jo voldria transferir una del Josep Vicent Boira. Ah, ostres, això és tremendo, això és tremendo. No, l'única cosa que puc dir sobre aquest tema és que la xarxa ferroviària és el típic exemple de cosa que si no ja està en un estat molt avançat de planificació, no es podrà finançar amb aquests fons per una qüestió de terminis. Perquè, segons m'han dit, a mi m'han dit, escolta, és que el propi desdoblament de la R3 de Vic, si no està ja aprovada la planificació, no hi ha temps de fer-ho en 6 anys, perquè el procés és tan sumament lent que no està, aquests fons no estan pensats per això. Una altra cosa serien projectes, diguem-ne, en estat avançat d'execució que es poden accelerar, sens dubte. Anem a veure. Projectes, jo diria, projectes exemplars per Catalunya. Posaria alguns exemples que a mi em sembla que són clars de coses que s'haurien d'aprofitar els fons Next Generation per impulsar o solucionar. En primer lloc, la indústria de l'automòbil. La indústria de l'automòbil és una indústria importantíssima a Catalunya que penja d'un fil que es diu electrificació. Sobraran fàbriques al món per la senzilla raó que fabricar un vehicle elèctric és molt més senzill que fabricar un vehicle de combustió interna, senzillament perquè és més senzill. És més senzill. I, per tant, una cosa que li vam dir al govern el primer dia per entendre és, escolti, el tema del vehicle elèctric, això és bàsic i fonamental. I això passa per 3 coses. A, aconseguir que la SEAT fabriqui vehicles elèctrics aquí, a Catalunya, que no sabem què s'ha de fer per aconseguir-ho. Potser ja està fet, però això s'ha d'aconseguir. 1. 2. És importantíssim, no és tan vital, però és importantíssim tenir una fàbrica de bateries elèctriques aquí, perquè les bateries pesen molt, no viatgen gaire bé, al sud d'Europa no hi ha cap fàbrica, aquesta és l'oportunitat, no? I a més, sempre s'ha dit, la fàbrica de Nissan, etc. I tercera, si el vehicle elèctric és el present, el vehicle autònom és el futur immediat, i per tant aquí no fabricarem cotxes autònoms, vale, d'acord, però ens hem de preparar per tenir la tecnologia, el coneixement, les persones capaces de participar en la fabricació del vehicle autònom. I en aquest sentit, hi ha projectes molt interessants, hi ha centres tecnològics importantíssims, sobretot jo destacaria l'IDIADA al Baix Penedès i el Centre de Visió per Computador al campus de l'Autònoma, que estan treballant en el vehicle autònom. I, per tant, aquí això s'hauria de donar un impuls importantíssim. I, per tant, aquest és el tema. Afortunadament, ara fa 2 o 3 dies es va anunciar que les dues primeres coses estan molt avançades, no? Que si ja et diu, tinc molt avançades els contactes amb el govern espanyol per fabricar vehicles elèctrics i vull que hi hagi una fàbrica de bateries aquí al costat, no? Bueno, és perfecte. Però això és vital per Catalunya. Una altra cosa molt important per Catalunya és l'hidrogen. La Unió Europea està apostant molt per l'hidrogen. L'hidrogen és una tecnologia que està molt verda, però la Unió Europea ha decidit apostar per ella. I nosaltres tenim un polígon petroquímic a Tarragona que en un món descarbonitzat, o en Europa descarbonitzada, doncs la veritat és que també penja un fil, no? I en aquest sentit és molt important que el polígon petroquímic de Tarragona entri a fons en el tema de l'hidrogen. I, a més, tenen una posició òptima per fer-ho, perquè el polígon petroquímic de Tarragona ja és avui un dels grandíssims consumidors d'hidrogen gris, hidrogen fabricat a partir del gas natural. Aquí el que es tracta és de... Evidentment, quan la Unió Europea aposta per l'hidrogen, vull dir que aposta per l'hidrogen verd. L'hidrogen verd és un hidrogen fet amb aigua i electricitat verda, electricitat renovable. Bé, hi ha un projecte a Tarragona molt interessant. Vull felicitar molt, sobretot a la Rovira i Virgili, perquè és la impulsora d'aquest projecte. A Espanya s'han presentat 7 o 8 projectes d'hidrogen, tots ells liderats per una gran energètica. Aquest és l'únic projecte que no està liderat per una gran energètica, per la senzilla raó que la gran energètica que està a Tarragona, que és Repsol, ha decidit apostar per la seva refineria a Bilbao, a Biscaia.
No? Però bueno, tenim un projecte que jo crec que és viable en la mesura que és, ja és un gran consumidor d'hidrogen i, evidentment, aquest hidrogen gris haurà de ser hidrogen verd d'aquí uns pocs anys, naturalment. Un altre projecte importantíssim per Catalunya. Resoldre el problema, l'impacte dels purins sobre el subsol, sobre les capes freàtiques. No? La indústria, hem dit que la indústria de l'automòbil és una de les indústries més importants de Catalunya. La indústria agroalimentària i concretament la indústria del porc és una indústria gairebé tan important com la indústria de l'automòbil. La indústria agroalimentària ho és més. La indústria del porc ho és gairebé tan important com l'automòbil. I aquesta és una indústria absolutament insostenible perquè es basa en el fet de que mirem cap a un altre costat tot el que es refereix a l'impacte dels purins. I el dia que mirem a fons, aquesta indústria haurà de tancar. I, per tant, resoldre aquest impacte és un tema vital. És un tema vital resoldre el problema de la manca d'aigua al litoral català i, concretament, a les àrees metropolitanes de Barcelona i Tarragona. És un problema que s'aguditzarà amb el canvi climàtic i, per tant, resoldre aquest tema a base fonamentalment de la reutilització de l'aigua doncs és també vital. És vital que Catalunya segueixi apostant per la ciència i la tecnologia perquè és la base de la seva indústria del futur. No sabem fins a quin punt això últim serà finançable en fons comunitaris, suposem que en bona part sí, però no ho sabem del cert. I jo destacaria una altra cosa. És importantíssim que Catalunya creï indústria nova. Indústria nova vol dir sectors nous en coses en les que ja tingui tecnologia, en les que tingui capacitat. No es tracta aquí d'inventar coses en les que no tenim cap, podríem dir, cap actiu, no? Hi ha dos projectes que jo crec que són interessantíssims, que són el projecte del Barcelona Supercomputing Center de liderar el disseny del xip d'altes prestacions europeu. Europa no es fabrica cap xip, els xips en general es fabriquen tots a Taiwan o a Japó o a Xina, però l'important no és la fabricació, sinó el disseny dels xips. I a Europa no es dissenyen xips d'altes prestacions, dels que van als portàtils o dels que van als supercomputadors. No? I el Barcelona Supercomputing Center es considera capacitat per liderar el disseny europeu del xip d'altes prestacions, els xips que van als supercomputadors. Això és molt important per a la Unió Europea i és susceptible de generar una indústria al voltant de... una indústria, evidentment, de coneixement, basada en el coneixement, i per tant és un projecte que nosaltres creiem que és molt important. I un altre projecte que creiem que és també molt important, estratègicament important, és que hi ha una indústria que no és tan emergent com se l'endevina al voltant de la computació quàntica i de les telecomunicacions quàntiques. I llavors nosaltres tenim aquí a Catalunya un centre de recerca, que és l'ICFO, l'Institut Català de Fotònica, que també es veu capacitat, en aquest cas no de liderar, sinó de participar en la xarxa que vol crear la Unió Europea de telecomunicacions i computació quàntica. Però creiem que és important també que Catalunya faci aquesta aposta, perquè és una aposta que de moment són projectes relativament petits, quan parlem de relativament petits, volem que el LinkedIn que estan parlant d'algun centenar de milions d'euros, cuidado, però que són susceptibles de generar una indústria d'aquí 10 anys, 20 anys, etc. Que al final del que estem parlant és d'això. És a dir, jo diria que estem parlant d'aquesta mena de projectes. Llavors, l'última pregunta que m'has fet, Albert, no sé si està Albert o no, Pau, perdona. És el tema dels 27 projectes de la Generalitat. A veure, la Generalitat, efectivament, ha agafat aquests 500 fitxes, ha agafat el nostre informe i va fer una aprovació de 27 projectes, podríem dir, que li diuen no estratègics, sinó una cosa com estratègic. A veure, és una llista, s'ha d'entendre que és una llista feta en període electoral, per tant, això ho contamina tot,
i que si us la mireu, veureu que requereix moltíssima concreció. Per exemple, un dels 27 és ciència. No? Bueno, escolteu, ciència, hi ha coses, diguem, s'ha de concretar molt aquí. O salut. Hi ha un que es diu ciència i un altre que es diu salut. A veure, és evident que Catalunya ha de fer una aposta per generar tota una indústria al voltant de la salut, perquè tenim un sistema de salut molt important, però no tenim un sector econòmic que depèn o que és generat per aquest sistema de salut. I això ho hem de generar, ho hem d'aprofitar aquesta oportunitat per crear-ho. Però el que va aprovar la Generalitat és un enunciat. És poc més que un enunciat que s'ha de concretar molt. I, per tant, hi ha molta feina a fer per traduir, podríem dir, les idees en projectes concrets. Hi ha molta feina a fer. I, evidentment, el nou govern, ara el govern, vosaltres comprendreu que no està, diguem-ne, en el moment de major atenció possible, tant és perquè ningú no sap qui és el conseller de Salut, per exemple, d'aquí 4 dies, però és evident que aquesta oportunitat hi és i s'ha d'aprofitar. Hi ha hagut una pregunta també de col·laboracions entre diverses comunitats autònomes, per descomptat. Els ministeris, fins i tot les convocatòries de PERTES, ho estimulen, i no cal ni dir que per la Unió Europea, que ha de supervisar tot aquest projecte, projectes supranacionals o internacionals els prefereix. O sigui que sí, per descomptat, sí. Val. Ja, per al·lusions, llegeixo la resposta d'en Josep Vicent Boira al tema del ferrocarril. Diu, totalment d'acord amb això de la indústria de l'automòbil, que diu en Miquel, però calen infraestructures logístiques i de connexions a l'alçada. Avui l'Ample Internacional Ferroviària està a les portes de Seat Martorell, però encara no hi és al 100%. Seat Martorell serà molt més competitiva en connexió UIC del corredor mediterrani, amb el cor d'Europa. Exportacions, importacions, cotxes i components. És la resposta d'en Josep Vicent. Bueno, 100% d'acord, 100% d'acord. Molt bé. Aleshores, hi havia més algunes preguntes més. Una relacionada amb el sector cultural, si és que hi ha alguna línia específicament pensada pel sector cultural. Una altra, com m'agafo al que deia abans la Marta, també, el tercer sector, el sector fundacional, el sector ni públic ni privat, diguem-ne, en el sentit estricte. Repeteixo la idea o la inquietud respecte a la capacitat de donar resposta del món de l'administració, bàsicament, dels canals que ja tenim creats de l'administració, per fer front a l'allau de projectes. És a dir, s'estan reforçant o no s'estan reforçant les administracions per poder fer front a això. Tindria sentit crear algun... Aquí hi ha una intervenció també d'en Max Vives-Fierro. Tindria sentit crear algun organisme ad hoc per fer això o ja està bé, s'ha de reforçar el que ja existeix. I finalment, el tema, l'Albert Royo preguntava pels projectes del camp de la digitalització, que ja hi has fet esment en el fons, amb aquells dos projectes nous del supercomputing i de la computació quàntica. Per tant, i amb això ja torno la paraula i amb això ja tanquem perquè ens estem aproximant a les 10 i hauràs de marxar. Però jo, a veure, telegràficament, contesto dues preguntes, però moltes. Primera, sobre cultura. Jo conec dos projectes a Catalunya. Un és un projecte públic de la Generalitat, que és generar un centre vinculat a l'audiovisual, de generació d'audiovisual, molt centrat o molt focalitzat en el videojoc, que és una indústria emergent en la que Catalunya té un pes, una certa importància. I un projecte privat generat per centres privats com la Fundació Miró, etcètera, per vincular cultura i turisme. Aquests són els dos projectes més importants que jo conec. Jo, sobre la creació, la idea de crear un organisme ad hoc, jo soc reticent, no soc escèptic, no? Qualque cosa no vol dir que no es pugui fer, no? Però si realment la dificultat que tenim és una dificultat per administrar aquests recursos, crear coses noves sempre és perillós. Jo, si recomano alguna cosa a la Generalitat, és que la Generalitat faci un pla. És important que la Generalitat faci un pla. Fins ara la feina que s'ha fet ha estat bottom-up, és a dir, moltes idees que s'han anat al govern i ara als ministeris, i molt bé, això és una pluja d'idees,
però ara són els governs els que han de dir, escolta, els projectes realment importants, els que ens hem de posar amb totes les forces possibles, són aquest, aquest i aquest, aquest. I per tant, ara és un moment de top-down, no? Això sí, s'ha de tenir un pla, però crear un organisme ad hoc té un inconvenient, que mentre que el poses en marxa passen mesos i mesos i mesos. I, per tant, els canals habituals, excepte pels projectes excepcionals, una altra cosa és dir, anem a crear un pla com el pla Llobregat, com se deia, Barcelona 2000 o el pla Llobregat, penso que es deia. Bueno, molt bé, doncs, vale, si és un projecte molt concret, doncs es pot crear un organisme ad hoc, però un organisme ad hoc per administrar aquests recursos jo veig problemàtic. A més, crearia problemes amb els ministeris, amb els problemes de coordinació amb els ministeris, amb els departaments. Jo m'ho pensaria molt abans de fer-ho. Molt bé, moltes gràcies. Són i 56. Donarem la... Abans de tancar i abans de passar la paraula a l'Albert, i la Teresa Carreras ha fet una proposta de que la Fundació Catalunya Europa sigui un centre de recollida de propostes o de projectes que es facin arreu d'Europa, en els quals ens puguem emmirallar. Recullo aquesta proposta perquè em sembla molt bona i veurem què podem fer-hi. Li passo la paraula a l'Albert Royo, i que tancarà la sessió, i amb això haurem acabat. Moltes gràcies als dos ponents i fins a vosaltres. Moltes gràcies als dos ponents, moltes gràcies a totes les persones que ens han acompanyat avui, un centenar llarg de persones, i us emplaço d'aquí 4 setmanes justes, l'últim divendres de mes de març, el dia 26, com sempre, al proper Cafè Europa. Gràcies i fins a la propera. Gràcies. Bon dia. Gràcies. Bon dia.